90 anys després, la promesa del mestre republicà Antoni Benaiges s'ha complert i una trentena de nens i nenes han vist el mar, alguns per primer cop. Benaiges ho va prometre el 1934 als seus alumnes de Banyuelos de Bureba, a Burgos, però el van afusellar just començar la Guerra Civil. L'associació Escuela Benaiges ha agafat el relleu i ha portat fins a Mont-roig del Camp, el poble natal del mestre, nens de barris molt desfavorits de Madrid i Granada. Quiso llevarlo al mar, pero como lo mataron, no pudo. Y es un placer en nosotros cumplir su sueño por él. Hay dos niños que no han visto el mar. Están emocionados. La història s'ha convertit en una obra de teatre i una pel·lícula. Antonio Benaiges. Veure el mar era un objectiu, però el més important era el camí per arribar-hi, amb l'educació com a transformació social, un objectiu compartit en aquesta missió. Gente que por sus condiciones socioculturales no pueden moverse. Es un poquito lo que el maestro vio en los niños de Bañuelos, que son niños que no habían salido del pueblo. O sea, esto es lo mismo. Que Antonio, precisamente, lo más importante y lo que siempre quiere es educar a los niños a través de que aprendan activamente, con experiencias, siempre basado en la igualdad, siempre basado en el respeto. La promesa de Benaiges avui té un final feliç, però la seva lluita pels drets dels infants continua. Perquè sí, hi ha molts nens que encara no han vist mai el mar. També hi ha molts nens que viuen sense aigua potable o electricitat. I hi ha molts nens que no tenen dret a una bona educació. Núria Sabater Fontova, TV3, Mont-roig del Camp.